Sí, evidentment, sempre diguem que a segona divisió tots els equips tenen bons jugadors, tots els equips juguen bé a futbol i tots els equips volen guanyar, no? Igual que nosaltres. És molt complicat que en un partit en 90 minuts l'equip contrari no tinga ni siquiera una ocasió. No és que han tingut moltes avui el Castelló, però ha tingut ixa de cap que podria haver sigut, pues no sé si era per a l'1-1 o el 2-1, no recordo en aquest moment com estava el resultat. Però bueno, per això tenim els porters i tenim el resto de jugadors. Que ha sigut un 2-0, tinc la sensació que per ocasions han tingut alguna més per a fer alguna més, però bueno, jo crec que n'hi ha que estar contents perquè hem tingut enfront un equip que volia també guanyar, que ens ha posat les coses difícils i nosaltres, pues bueno, hem aconseguit seguir en aquesta línia de bons resultats, que tenim l'obligació i la necessitat, les dues coses, no? I després, bueno, també contem perquè al final és de veres que el tema de quedar campions d'hivern no vol dir absolutament res, però si pot ser, doncs ho preferixes i és un símptoma de que la línia de treball és la correcta. Bueno, a veure, la realitat és que al final no és sol el que fas tu, sinó també el que fan els contraris, i sempre n'hi ha que estar ahí mirant de reull, però el més important és guanyar nosaltres el partit. Això és algo que està molt clar. Si nosaltres no haurem guanyat avui, doncs ara mateix no tindríem aquesta distància de 3 punts. Entonces, això és el que se centrem i en el que ocupem la nostra energia. A partir d'ahí, una vegada guanyes el partit, pues bueno, si n'hi ha resultats que te poden beneficiar, de l'equip que siga, pues millor que millor, no? Però ja dic que no és algo que estem molt, molt pendents, estem única i exclusivament preocupats de l'Espanyol, no? Que és el més important. Bueno, no se tracta de mesurar, no? Jo crec que se tracta de... Han complit l'obligació que teníem en aquestes dos eliminatòries anteriors contra equips d'inferior categoria, que no és fàcil, i bueno, s'ha vist que han hagut molts equips, tant de segona com de primera, que ara a dia d'avui estan eliminats, no? Pues bueno, ara que tenim ja la possibilitat de jugar contra un equip de primera divisió, una eliminatòria, evidentment volem passar, la dificultat se multiplica, voldran el mateix que nosaltres, però jo crec que se tracta de disfrutar el competir contra un equip de primera divisió, que és l'hàbitat habitual de l'Espanyol, i bueno, d'alguna manera, pues, reencontrar-se altra vegada en el que és competir contra equips de primera divisió, encara que sigui en Copa.